L'emoció, la velocitat i l'originalitat van ser enguany els adjectius perfectes per descriure la novena edició de la Baixada de Trastos de Vallirana. Un acte organitzat per l'Associació Musical de Vallirana i la Regidoria de Joventut, que enguany va comptar amb més del doble de trastos que l'any passat. En concret, 20 trastos amb 39 participants, alguns procedents de Balaguer, Terrassa i Igualada. Porque ya que vamos a reírnos, pues se queda reivindicar. Y entonces pensamos en la tuneladora, porque claro, como nos la han quitado, pues el tema era sacarla adelante y reírnos un rato. Eran dos bicicletas viejas que las partimos y entonces a partir de aquí empezamos a soldar hierros para hacer la estructura y una vez que teníamos el soporte hecho, los frenos, la dirección y las ruedas, a partir de aquí era decorar, solamente decorar. Aquest any hem fet una mica de modificació del trasto de l'any passat perquè vam tindre problemes amb els frens i hem posat el pont d'un cotxe de darrere i hem fet una palanca de frens. Hem fet també una mica l'estructura amb una mica de fibra de vidre i l'altra part amb paper maixer i hem pintat tot el trasto d'un color més maco. L'emoció i el sentiment de poble. No, perquè ens ho passem bé. Hem treballat durant uns quants mesos en el trasto i ens agrada l'emoció també i fer una mica de poble. A última hora hem decidit que volíem baixar per aquí, volar i arribar als primers. Llavors hem fet un petit dit màgic. Baixarem i guanyarem, segur, no? Segur! Està clar. Guanyarem. L'escenari va ser el mateix que l'any passat, diversos carrers de Can Batlle amb sortida des de la zona del tanatori i arribada al Parc Central. Un circuit que va deixar imatges com aquestes. I put up some light, she put up on my right. She was looking in the mirror, making sure she was tight. The light turned green and she pulled right off the scene. Baddest chick up in the city, I just couldn't let her leave. It's a high speed chase. As I'm weaving through this traffic, I'm just looking for a face. It's a high speed chase. She was in the yellow Beamer with some Indiana play. She took a look at me, I took a look at her. She looking at my old school, listen to it burn. I took another look away and damn, she looking good. She was sitting in the Beamer, wonder what's under the hood. I was caught up in the moment, but the moment didn't last. Cause the light turned green and that's when she hit the gas. But now I'm going fast, so fast I'm about to crash. But I know that I'ma catch it, got 200 on the cash. I put up to the light, she put up on my right. She was looking in the mirror, making sure shit was tight. The light turned green and she pulled right off the scene. Baddest chick up in the city, I just couldn't let her leave. It's a high speed chase. As I'm weaving through this traffic, I'm just looking for a face. It's a high speed chase. She was in the yellow Beamer with some Indiana face. Switching lanes, trying to keep up with this thing. Gunning right, running lights, I might get a ticket, man. But I don't even care, cause I can pay the fine. And she fine, so fine, now I'm catching up from behind. The way she got me driving, you would think I had a death wish. But baby girl, so fine, that's why I couldn't help it. And then I rolled my window down as I rolled up. And when she looked at me, this is what I told her. Put up to the light, she put up on my right. She was looking in the mirror, making sure shit was tight. The light turned green and she pulled right off the scene. Baddest chick up in the city, I just couldn't let her leave. It's a high speed chase. As I'm weaving through this traffic, I'm just looking for a face. It's a high speed chase. She was in the yellow Beamer with some Indiana play. I put up to the light, she put up on my right. She was looking in the mirror. Al final de la baixada es van lliurar els premis, que van consistir en uns trofeus per a tots els guanyadors i un pack d'experiència d'aventura addicional per als primers classificats. En segon lloc, com a disseny, s'emporta el trofeu Espíritu Santo amb els dorsals 4, 5 i 6.
en primer lloc, el premi al disseny se l'endú al dorsal número 18, ni ens veuràs. Ja vam començar amb una escala de pagès mig oxidada i hem acabat amb un trasto una miqueta més decent. Dona espectacle. L'objectiu és donar espectacle, és a veure llepar el més ràpid la paret allò rosant. Passem a la categoria d'originalitat. El segon premi se n'endú el dorsal número 16, el llit màgic. Per últim, el primer premi a originalitat se l'endú el dorsal número 19, la tuneladora. Ha sido una sorpresa porque, claro, había mucha gente y, claro, nosotros bajábamos. La idea era bajar, si llegábamos ya era bastante. Claro, o sea, esto era, lo habíamos hecho totalmente para ganar. Para que nos traigan ya la tuneladora otra vez. Que lo pasamos muy mal. A ver si lo ve alguien que tiene que verlo.